Bon dia a tots. Som alumnes de quart de l'Escola El Segre i avui ens agradaria explicar-vos el que hem estudiat. El títol del nostre treball és Què entra i què surt del nostre cos, la nutrició. Volem començar amb una pregunta. Sabeu el que representa aquesta corda tan llarga? Té una llargada de 8 metres. Si esteu atents a la nostra explicació, sabreu el que representa. Però compte, que us ho preguntarem al final de la nostra explicació. I com va començar tot? Tot va començar un dia una mica complicat. Alguns nens es queixaven de mal de panxa. Fins i tot un va vomitar i un altre va patir cagarrines. Alguns nens deia que això passa quan no s'ha bé la digestió. D'altres parlaven d'un virus a la panxa. I també hi havia algú que deia que era perquè havien menjat un aliment en mal estat. Llavors va aparèixer una pregunta al cap de tots. Què passa quan introduïm aliments al nostre cos i surten excrements? I si quan bevem líquids surt l'orina del nostre cos? Sabíem, perquè ho havíem estudiat a tercer, que en el cos dels éssers vius entren i surten moltes substàncies. Però quines substàncies entren i surten del nostre cos? Ho vam estar parlant una bona estona. Cadascú ho va escriure i al final ho vam resumir tot a la pissarra. Cada nen va imaginar el que passa dins del nostre cos, quan entren aliments i surten excrements, i ho van dibuixar. Quan ja tenien tots els dibuixos, vam decidir que per equips de recerca, que estan formats per 3 nens, plasmaríem una maqueta amb totes les idees de cada grup. Cada nen va pensar què volia representar i mans a l'obra. Primer van dibuixar una silueta d'un company. Després, cada equip va planificar el que volia fer i va triar el material per fer-ho. A poc anàvem col·locant globus que representaven pulmons, el cor, tubs pels intestins. Vam fer servir plastilina, molts tubs, llenties i cigrons, cintes de colors, peces de plàstic, etc. Quan van estar totes les maquetes acabades, vam presentar per grups i després vam escriure com explicaríem la nostra maqueta als altres grups de la classe. Cada nen deia què havia fet, com ho havia fet i per què ho havia fet d'aquella manera. Llavors, cada equip va explicar la seva maqueta als companys i els altres van fer una valoració i van proposar millores. Ho vam gravar tot per després recordar la conversa. Vam valorar el que ens havien dit els companys i vam pensar com podríem millorar la nostra maqueta. La discussió va ser llarga, va costar arribar a acords. Després van decidir buscar informació als llibres i murals de la biblioteca de l'escola, els llibres que van portar de casa, els que tenien a la classe. Un vídeo ens va donar les primeres idees sobre el camí que seguien els aliments i cadascú va plasmar el que havia entès en un dibuix. Després vam consultar informació a internet. Ara ja sabíem el nom d'alguns dels òrgans que formen aquest tub. Havíem descobert que el tub digestiu recorre el nostre cos i està format per diverses parts o òrgans. La boca, la faringe, l'esòfag, l'estómac, l'intestí prim, l'intestí gros i l'anus. I què és l'aparell digestiu? Aquest tub forma part del que s'anomena aparell digestiu, que està format per aquest tub digestiu i les glàndules digestives. El tub digestiu és molt llarg i està format pels òrgans que hem dit abans. Les glàndules digestives són les glàndules salivals, el fetge i el pàncreas. L'aliment no passa per elles, però hi ajuden molt perquè fabriquen els sucs necessaris per digerir els aliments. Ara ja sabem què és i què fa l'aparell digestiu. A mesura que els aliments van passant per l'aparell digestiu, són triturats i triturats fins a convertir-se en unes substàncies simples, que es diuen nutrients, i se separen de les parts no aprofitables dels aliments. El cos absorbeix els nutrients per obtenir energia i les substàncies necessàries per créixer i funcionar. Vam descobrir que en aquest procés l'aparell digestiu tritura i transforma els aliments en substàncies més senzilles, anomenades nutrients, perquè el cos les pugui aprofitar. Però havíem d'experimentar per comprendre bé les coses. Ara ja sabíem molt, però eren molts noms, i teníem molts dubtes sobre aquest procés. Llavors, vam fer un taller d'experiments per comprendre bé el que havíem descobert. Primer, ens vam posar un caramel a la boca i el vam mantenir uns minuts sense mastegar. Després, el vam treure i vam observar el que havia passat.
Tot seguit ens vam posar un trosset de pa a la boca i el vam mastegar una mica. Quan el vam treure, vam averiguar el que havia passat. El caramel s'havia desfet amb la llengua i la saliva i el pa l'havíem triturat amb les dents i amb la saliva. L'havíem desfet. Era una massa blanca i tova. Però quina és la feina de la saliva? Per investigar una mica més, vam fer servir dos recipients, A i B. A l'A vam posar petits trossets de molla de pa i al B també vam posar petits trossets de molla de pa, però en salivat abans. Després hi vam afegir unes gotetes de iode als dos recipients. Vam esperar 30 minuts i en el recipient A l'aigua està morada. En el recipient B, en pa salivat, el pa absorbit el iode i l'aigua no ha canviat gaire de color. Per tant, en el cas del pa salivat, la saliva ha absorbit el iode. Quan has afegit el iode al pa salivat, l'enzima de la saliva, que s'anomena amilasa, trenca el midó per tal de començar la digestió i la solució es torna transparent. En canvi, en el gota, la solució que no té saliva es torna morada. Ara ja sabem que les dents masteguen i mosseguen els aliments i es redueixen a trossets més petits. La llengua barreja els trossos amb la saliva, que és produïda per les glàndules salivals i forma una pasta humida i tova al bol alimentari, que és impulsada per la llengua al fons de la boca, on es troba la gola i la faringe. I com funciona l'esòfag? Amb una pilota i una mitja hem representat amb les mans els moviments peristàltics que fan les parets de l'esòfag per fer baixar l'aliment per aquest tub llarg que es diu esòfag. Després, el bol alimentari es troba amb un eixamplament del tub que es diu estómac, on estaran 2 o 3 hores. Les parets de l'estómac es contrauen i es relaxen per produir els sucs gàstrics. El bol alimentari es barreja amb aquest suc i es transforma en una pasta gairebé líquida que es diu quim. I com funcionen els sucs gàstrics en l'estómac? Hem agafat un tros de pa i l'hem desfet amb la mà. Després hem ficat el pa en el got i hem posat una mica de vinagre i ho hem remogut. El vinagre és un àcid i representa els sucs gàstrics que fabriquen les parets de l'estómac. Els sucs gàstrics les fan al bol alimentari, igual que el vinagre ha fet amb el pa. Hem fet un tubet de paper de filtre, hem tapat un extrem, l'hem col·locat sobre un plat i hem anat ficant la massa que havia quedat de l'experiment anterior. Hem fet una pressió suau amb les mans i hem vist com el líquid s'ha filtrat i ha quedat al plat. És el mateix que passa amb els nutrients quan passen a la sang a través de les parets de l'intestí prim. I és molt llarg l'intestí prim. L'intestí prim és un tub molt llarg que fa de 6 a 8 metres de llargada i per poder cabre el cos està molt i molt rebregat. Hem mesurat els 8 metres i hem intentat fer-los cabre amb una cartolina. Ara ja sabem com els nutrients passen a la sang a través de les parets de l'intestí prim. El quim és transformat a l'intestí prim per 3 sucs. El suc intestinal que fabrica les parets de l'intestí, el suc pancreàtic que ve del pàncreas i la bilis que produeix el fetge i s'emmagatzema a la vesícula biliar. Gràcies als moviments dels músculs de les parets de l'intestí durant 6 hores el que mengem que ha transformat en nutrients que travessen la mucosa que recobreix les parets de l'intestí prim i passen a la sang. Les venes i artèries, que són les carreteres i autopistes del cos, els distribuiran per tot ell. I què fa la sang amb els nutrients? Com que no ho sabem, decidim preparar i fer una entrevista i preguntar-t'ho a alguns familiars, metges que tenim a les classes. Ara ja ho sabem, la sang porta els nutrients i l'oxigen a totes les cèl·lules del cos. També que el cor és la bomba que impulsa tot aquest moviment. Però l'oxigen d'on ve i per què ho necessiten les cèl·lules, Maria? I tot junt com funciona? Els metges ens diuen que l'oxigen ve dels pulmons. És en aquests dos globus on es produeix l'intercanvi entre els gasos que hi circulen per un aparell que es diu respiratori. Incorpora l'oxigen des de l'exterior a l'interior del cos i expulsa els gasos tòxics, com el diòxid de carboni. Les cèl·lules necessiten cremar oxigen i nutrients per produir energia.
I tot el que sobra, on va? A l'intestí gros, que rep els residus que no han estat absorbits i es queda amb els líquids i les sals minerals. El que queda és una massa sòlida, es diu femta i expulsada per l'anus a l'exterior. I el pipí i la suor són els residus que no volen les cèl·lules i que s'eliminen del cos gràcies a l'aparell excretor. I què és la nutrició? Ja sabem que tot això és la nutrició. És el conjunt de processos mitjançant els quals tots els éssers vius intercanvien matèria i energia amb el medi ambient i que en ella intervenen quatre processos: la captació d'aliments, la digestió, el transport de nutrients, l'intercanvi de gasos i l'excreció de residus. I que aquesta feina la fan al nostre cos quatre aparells: l'aparell digestiu, el respiratori, el circulatori i l'excretor. Ara ja estem preparats per refer la nostra maqueta. Hem après molt en tota aquesta recerca. Gràcies per la vostra atenció, però encara queda una resposta pendent. Què representa aquesta corda de 8 metres? Aquí diem. No, del nostre col·le no. No diguis els a quart. L'intestí prim. Thank you.